Benvinguts al videoblog Esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem de la novel·la La ràbia, de la Lolita Bosch, publicat per Ara Llibres. Aquest és un llibre que pot provocar dues reaccions ben diferents. Una, fer-te encendre per la injustícia del fenomen del bullying, o dues, fer-te avergonyir per haver-te'n convertit en còmplice en alguna ocasió. La Lolita Bosch ens parla d'un fet habitual a les nostres escoles, que sempre hi ha sigut i que encara ara ha estat acceptat per bona part de la societat, malgrat saber que és injust. La ràbia ens parla de l'assetjament escolar, del bullying. Sí, un fenomen, malauradament, molt actual. L'escriptora plasma en aquest llibre els sentiments dels adolescents que pateixen, gairebé sempre en silenci, les agressions físiques i verbals dels seus companys de classe. Ho fa des de l'experiència personal, perquè, segons ens explica, ella també ho va patir sent adolescent. La novel·la ens impacta per molts aspectes, però sobretot per la proximitat amb la que la Lolita Bosch ens explica la seva experiència i la dels adolescents dels quals parla. De fet, ens explica la seva història paral·lelament a algunes de les altres dels adolescents que encara actualment ho estan patint. Aquesta proximitat ens fa sentir els sentiments de ràbia, d'impotència, de soledat dels qui pateixen en silenci. La ràbia és una mena de crit d'auxili a tots els adults i adolescents que no entenem aquesta part fosca i amagada de la nostra societat. És una crida a deixar de convertir les víctimes en culpables i a adonar-nos que només un canvi en la mentalitat del que és el bullying serà capaç d'aturar-lo.